L'aplicació de dejeccions ramaderes com a fertilitzants té diferents avantatges, però també comporta el risc de generar un excés de nitrats en un territori, fins i tot esdevenir un problema greu de contaminació. Dins l'objectiu de trobar una gestió més sostenible de les dejeccions ramaderes en tot el seu cicle, el projecte Futur Agrari ha proposat diferents iniciatives que permeten aprofitar els nutrients excedentaris i, per tant, millorar la qualitat dels sòls agrícoles. Una d'aquestes mesures consisteix en sembrar cultius captadors de nitrogen. Els cultius captadors de nitrogen se sembren després d'altres cultius en què s'han fertilitzat de forma important, com pugui ser el blat de moro. La sembra d'aquests cultius permet retindre en els horitzons superficials del sòl el nitrogen i d'aquesta manera evitem que es renti degut a les pluges hivernals aquest nitrogen i que afecti a les aigües freàtiques. Aquests cultius es poden utilitzar després com a adob verd, però també com un complement a les plantes de biogàs per incrementar la producció d'energia. Aquestes plantes contenen el principal substrat com a purins i sempre busquem algun altre residu o cosubstrat per augmentar aquesta producció i en aquest cas el que estem provant és si aquests cultius captadors són capaços de substituir els cosubstrats. Hem aconseguit increments de producció entre un 30 i un 40% de biogàs respecte a si només poséssim purins, que és una producció similar a la d'altres cosubstrats que són difícils de trobar al mercat. Una altra proposta de Futur Agrari per tal d'extreure els nutrients sobrants dels camps ha estat la plantació d'arbres. L'arbre el que aporta en aquest sistema és un volum molt més gran d'arrels que van a més profunditat i que, per tant, poden actuar com una xarxa de seguretat que evita que tots aquells nitrats que el cultiu ja no ha pogut absorbir es recuperin o que es reabsorbeixin per les arrels dels arbres. En aquesta direcció s'han plantejat dues alternatives. La primera, els sistemes agroforestals, que són plantacions combinades d'arbres i cultius dins el mateix terreny. En canvi, en la segona, els filtres riparis, els arbres es planten a mode de barrera entre el cultiu agrícola i el curs fluvial. Els primers resultats obtinguts, a més de l'experiència en altres països, han demostrat que la plantació d'arbres pràcticament no influeix en l'evolució del conreu. En canvi, ajuda a incrementar la biodiversitat i la rendibilitat global de la parcel·la, perquè els arbres es poden aprofitar com a biomassa o per vendre com a fusta noble. Les plantacions experimentals del projecte Futur Agrari s'han fet a les comarques d'Osona, el Berguedà i la Noguera.